Com pots relacionar-te amb el teu ajuntament? Pots fer-ho de manera presencial o telemàtica. Recorda, només podràs fer-ho de manera presencial si eres persona física. El primer pas serà demanar cita prèvia al SIAC per la web o per telèfon al 964 56 0001. Per acabar, només hauràs d'acudir al SIAC el dia que es citem a l'hora corresponent i els nostres professionals t'atendran encantats. Si prefereixes fer-ho sense moure't de casa, només necessites un certificat digital. Per a relacionar-te de manera telemàtica, el primer pas serà accedir a l'apartat de tràmits en la web de l'Ajuntament, on trobaràs tota la informació sobre els possibles tràmits a realitzar i la manera de connectar-te. També trobaràs les característiques que necessita el teu ordinador per a connectar-se al nostre registre electrònic. Nosaltres contestarem a la teua sol·licitud mitjançant una carta i un correu electrònic. Encara que si ho desitges, pots accedir a la notificació a través de la carpeta ciutadana de la web de l'Ajuntament. Si prefereixes no rebre les nostres notificacions en paper, pots demanar-nos que només ens comuniquem amb tu de manera electrònica. Amb això estalviarem temps i paper. És molt important que tinguem correctament anotada la teva adreça de correu electrònic. Així, podrem comunicar-nos amb tu de manera ràpida i eficaç. Comprova les teues dades a la carpeta ciutadana de la web, a l'apartat de dades personals. També és fonamental que disposes d'un certificat electrònic per a poder accedir a la teua informació i fer tràmits electrònics amb la teua identitat virtual. Si encara no en tens un, al SIAC t'ho tramitem.